desbordat una mica, eh? Que això és això és molt bon senyal, molt bonic, perquè vulgueu doncs, participar d'aquest acte, que és un acte que ja podeu entendre que per un equip d'un museu, com és el Museu Pius de Sant, sigui un acte molt feliç, com a director jo, com una jovina nova. És a dir, no es veu cada dia que tinguem, per dir-ho d'alguna forma, el comitent d'una obra, el seu autor, aquelles persones que han guardat una relació intrínseca amb la seva obra a través de la família i que ho tinguem tot en una taula. Intentarem donar sentit a aquesta obra del Crist Còsmic. Molt benvinguts tots, moltes gràcies, Lluís Maria, Joan, Rosa, Núria, per la vostra gentilesa que heu tingut en aquesta donació. Tota la gent que ho ha deixat de Cervià de les Garrigues, el seu rector, mossèn Borja, en fi, doneu-vos tothom per molt ben acollits en aquest seminari la Casa de la Cultura de l'Església de Tarragona. I per tant, doncs, introduïm una mica l'acte que nosaltres anem a fer l'objectiu, el perquè de tot plegat. El Museu Bíblic Diocesà, vos, els que ens seguiu de prop, sabeu que estem fent una aposta per fer una renovació profunda de les seves estructures. Estem treballant a dues velocitats. Una primera es tracta que el museu que avui dia tenim, que és un museu que està al voltant del claustre de la catedral, aprofitant les estructures històriques de la canònica agustiniana, pugui tenir un relat coherent, diacrònic, que ens mostri l'evolució de la cultura material de l'Església de Tarragona. Dit d'una altra forma, que a través d'un petit viatge per les seves sales puguis anar des dels orígens del cristianisme amb la cultura paleocristiana fins a arribar a l'època contemporània. I en aquests tres últims anys ens hem esforçat perquè aquest relat pugui ser coherent, el més pedagògic possible, i que pugui servir a les nostres comunitats cristianes, a les persones que ens visiten, a les comunitats educatives. El nostre museu calia una reordenació, un aparell pedagògic important i sobretot una mancança que l'havíem de subsanar, que és una mancança que tenim la major part de museus de l'Església. Sembla que Nostre Senyor Jesucrist, me permeteu ara la trivialitat, hagi nascut en època medieval i tot s'acabi en l'època barroca. Sembla que no puguem parlar dels orígens del cristianisme i més enllà d'anar-nos fins a Abraham, sí, aquesta és la funció del Museu Bíblic, arribar fins al Nou Testament i projectar des del Nou Testament fins als nostres dies, perquè som poble de Déu que continua peregrinant. I de vegades dona la sensació que l'Església no està reconciliada amb el seu patrimoni contemporani, amb l'art contemporani, cosa que és un error, perquè quan un viatge pel territori entra en parròquies, en monestirs, veu que l'art sacre d'època contemporània és ben viu. Tant convindrem tots plegats que calia, com a mínim, en aquest projecte que nosaltres diem transitori, perquè el museu té poca extensió en aquests moments, ubicar unes peces que fossin il·lustradores d'aquest viatge a través de l'art sacre d'època contemporània. Aquest procés, si Déu vol, clourà pràcticament a inicis o mitjans del mes vinent. És imminent, s'estan reformant les dues últimes sales, que diem 5 i 6, en les quals aquesta obra del Crist Còsmic ja la podreu veure integrada en aquesta sala. Però ens semblava avui, ens havíem insistit molt, però nosaltres ens deixem també seduir
per part de la Rosa i de la Núria, que estigués aquí exposada, com no pot ser d'una altra forma. I així, doncs, el nostre equip del museu, l'Andreu Ximenis, l'Adolf Kekuki, doncs, han estat fent autèntiques proeses per presentar-lo amb una certa dignitat. El museu mira cap a un altre horitzó. En aquests moments estem plantejant ja la potencialitat d'extendre a la casa dels canonges que tenim al davant del seminari. I el museu passarà dels seus 400 metres quadrats, 500 al vegada, als 2.000 metres quadrats, en una estructura realment imponent, on podrem multiplicar l'exposició del patrimoni material i també la de l'art contemporani. Per tant, primera qüestió que el museu havia d'afrontar. Anem a buscar els nostres fons obres d'art contemporani. Ja us dic que en la museografia tenim possibilitats i límits, però un dels límits grans que teníem és que en els nostres fons existia molt poca obra contemporània. I tu penses, caramba, tu, Martorells, Saumins, Jujols, Llimones, Culleses, Rosselló, podríem esmentar. Tenim molt poc. Hem d'intentar, sí? Hem d'intentar magnetitzar obres perquè puguem fer una transferència real del que la vida de la cultura material i artística de l'Església és. Per tant, aquesta donació que avui rep amb molta alegria el Museu Diocesà té un sentit, un perquè, que aquesta peça pugui encaixar-se dintre d'aquesta evolució de la història de l'art de la nostra Església i que ho puguin fruir i comprendre des dels infants, perquè els infants també poden comprendre l'art, poden entrar en el camí de la bellesa. Això que avui dia parlem de la via pulcritudinis, no? Aquell camí cap a la bellesa, entenent que això és la representació, la còpia d'algú que és més essencial, que és invisible als ulls, però que pot sentir l'ànima, perquè tota obra conté una ànima, conté un esperit, i en el cas de l'art sacre, per suposat, ens apropa a Déu, ens apropa als nostres valors cristians. Estem, doncs, ja ubicats en la necessitat d'incorporar aquest art contemporani. El món contemporani, la història de la nostra Església, no ha estat difícil, no ha estat, perdó, fàcil, com tampoc ho ha estat en la societat civil. Si fem una reflexió, tipifiquem-lo d'aquesta manera. Convindrem que la porta d'entrada al món contemporani és el neoclassicisme, primer moviment, que intenta reaccionar en contra de l'exuberància, podríem dir, que havia generat el barroc o el rococó. Això ho percebien així els neoclàssics. Havíem de tornar cap a unes línies més academicistes, més austeres, més clàssiques. Hi ha una reacció, ja sabeu que l'art es produeix reaccions i contrareaccions, no? Estètics, sentits estètics, estètics, l'estètica entesa com a estesis, com a filosofia, que ve, que torna, i el segle XX, XIX i XX, va ser prolífics en moviments artístics, però va ser un segle convuls. La nostra Església va patir molta destrucció. Penseu en la guerra del francès, el que va representar per poblacions com Valls, com Tarragona, del 1812 fins al 1813, ens arriba la desamortització de Mendizábal, estem en els anys 30 del segle XIX, ve la de Madoz, estem en els 50, i això comporta desaparició de patrimoni i en gran mesura destrucció. I per si fos poc, les guerres carlines de ben com ens van tocar de costat, però arriba la guerra civil, que ja és l'altre gran conflicte
que es desenvoluparà una fúria iconoclasta sense precedents dintre del que és el territori. Però també és veritat que les convulsions en la història donen oportunitats per refer nous llenguatges amb noves creativitats. Nosaltres inaugurem aquí, us he volgut col·locar un petit relleu, no?, de Vicenç Roig Vicentó, en el qual inaugurem aquest neoclassicisme, no?, un home que se fixa tantíssim, que a més a més és exemple d'un il·lustre veient, Francesc Bonifaç, o que se fixa tantíssim en la dimensió arqueològica, en el dibuix precís, és un neoclàssic convençut. A partir d'aquí ja enteneu, no?, que s'aniran succeint tots els moviments, el romanticisme, el realisme, el noucentisme, el modernisme, amb un gran impacte sobre la nostra terra, oi? El propi Gaudí, el tabernacle, que és de les poquetes coses que tenim, no?, conservades en l'església de Jesús i Maria, aquí al carrer Méndez Núñez, que no som capaços encara prou bé de saber transferir a la societat. Jujó, amb tota la seva creativitat, el seu sentit teològic, un home amarat de teologia, passa com Gaudí, que és capaç de projectar els valors teològics, els valors bíblics, a l'art. Aquí tenim el Sagrat Cor de Vistabella, un Bernardí Martorell, aquesta és la custòdia processional. Aquesta és la peça més moderna, diu així, que tenim dintre del Museu Diocesà. Imagineu-vos, no? Això és el més modern que tenim. Sí. Hem de donar un pas més a la comprensió d'aquest art, el modernisme. Després, bé, va trobar l'estroncament de la Guerra Civil. I molts autors que, com Martorell, havien format part d'aquell moviment noucentista, que no eren tampoc tan proclius a l'art religiós, doncs els va tocar viure un període després de la guerra, de què també va viure, van tenir que treballar a l'art religiós, no? I en aquest sentit, doncs bé, l'Església de Tarragona es va enriquir amb obres com Salvador Martorell, Modest Gené, important també, no?, són artistes que donen una interpretació, estem en l'època encara preconciliar, però ja vas veient que hi ha fórmules que es van apropant a una nova manera d'entendre l'estètica cristiana, que ja van incorporant una certa avantguarda i que s'aniran projectant, doncs, també en les obres de Saumells, que és una de les persones que mossèn Joan, doncs, penso que sents una especial predilecció i fins i tot, doncs, d'alguna manera, una inspiració. És veritat que hi ha obres que veus com hi ha determinats elements entre molts dels autors, que tu has tingut com a molt presents, Henry Moore, etcètera, etcètera, no? Tants autors que has tingut presents en la teva creació. Aquesta és un Sant Pau que tenim en la façana de la casa dels concilis. És un Sant Pau, entorn als anys 50, que mostra a Saumells en tota la seva plenitud creativa. Aquesta serà una obra que veureu a partir d'ara en el Museu Diocesà, Ramon Ferran Pagès, no? Que també és un dels autors que havia d'estar dintre del nostre museu. Aquesta obra, que és una obra inèdita, és un Via Crucis, però un Via Crucis que prefigura amb el primer personatge que porta la creu al mateix Jesucrist. Com aquí ja veiem trets que ens recorden molts ismes que ens han anat il·lustrant i acompanyant durant tot el procés del segle XX, però també amb una càrrega d'aquest figurativisme, però també amb un marcat simbolisme dintre d'aquestes creacions. Un dels esdeveniments que en època contemporània marcarà d'una forma definitiva la nostra Església Universal, i en particular la de Tarragona, sens dubte serà el Concili Vaticà II, del que Lluís Maria
que donarà aquest context iconogràfic i ideològic, en parlarà. Però quin és aquella idea del Crist còsmic? Crist còsmic, on veiem ja l'autor amarat d'una filosofia i d'una teologia en un moment que ells són molt joves, i que comencen a sentir tota aquella filosofia de Teilhard de Chardin, crec no equivocar-me, faig un petit parèntesi, tots heu vist les sandàlies del pescador, no? La pel·lícula que ens va impressionar tant, en la que hi ha una part concreta en la que Anthony Quinn, que fa el paper de papa, té com a secretari un noi que és filòsof i que està a punt de morir-se. No? I ell vol defendre aquella idea del Crist còsmic d'on tot prové i d'on tot parteix, aquella idea del tot. Però no del tot com un absolut hegelià, enteneu-me, sinó com un tot que convergeix i que apunta cap a aquell punt de veritat que per el filòsof és un do i és una càrrega a la vegada per poder explicar. Ho deixo aquí, eh? Simplement perquè a mi és una de les coses que sempre m'han impressionat molt, d'una teologia de l'alliberament que està abundant en aquells moments, d'una renovació profunda, d'un diàleg amb les altres religions, que és un moment d'unes convulsions positives, extraordinàries i de diàleg i d'apertura de l'Església, de refraccions i d'accions. I vosaltres en aquell moment, m'imagino, sacerdots joves, davant de tot aquell allau de circumstàncies, us deixeu amarar per una teologia, per una filosofia que tindrà el seu impacte sobre les obres artístiques, sobre les obres literàries, sobre el pensament, sobre la teologia, sobre la catequesi, sobre la vida quotidiana. Si desprenem aquest context, no teniu l'obra. Compreneu per què és tan important aquesta obra pel Museu Diocesà? Perquè és una obra que expressa en profunditat aquest moviment teològic, com podria expressar el gran moment eucarístic del segle XIV, doncs un retaule concret que tenim en la Pinacoteca Gòtica. No? Tota obra és testimoni d'un temps concret. Però aquí teniu una sèrie de Cristos còsmics, perquè aquest no és l'únic, aquest és el del Museu d'Art Modern, l'any 64, 69 és aquest d'aquí, aquest sí, no, perquè tenim un pantall de Lluís Maria, és el 64. El Crist còsmic que està en el Museu d'Art Modern, aquest sí que és el de 69, que és el que tenim ara aquí justament al davant, i altres Cristos còsmics, com el del Seminari de Tarragona, avui dia també en els Museus Diocesans de Tarragona, el de Sant Jordi, avui ja anant cap a la parròquia de Santa Maria de Salou, nous autors que s'incorporen, llenguatges quasi onírics, delineats, Josep Maria Rosselló Virgili amb la Madonna Uovo, aquesta és una de les altres obres que també tindrem en sala. Rosselló ja sabeu que és un artista consagrat que ha fet molta cosa doncs, a nivell internacional, però també a Tarragona, i la presència d'una obra que jo especialment no li dono un gran valor aquí al temps, però aquestes obres són unes obres més aviat de sèrie, és Cortillo de Toni, és un autor consagrat, que fa una sèrie de Mares de Déu, però que ens semblava interessant perquè introduïa el concepte de l'abstraccionisme dintre de l'art sagrat. Enteneu? No és només conèixer cada moviment en el seu context teològic, en el seu temps, sinó la varietat, les formes que l'Església utilitza per poder doncs, transferir la idea de Déu i de tot allò que és diví. És la gran diferència del catolicisme respecte, doncs, per exemple, a l'ortodoxia. No? Les formes són més tancades, els cànons són més marcats, aquí hi ha una llibertat absoluta per expressar Déu en totes les seves formes.
I l'última obra, no fa massa mesos que alguns vau venir aquí perquè vam presentar aquesta obra, és formidable, és obra de Josep Minguell Cardenyes, també el fill de l'altre Minguell que molts de vosaltres coneixeu per tantíssimes pintures que hi ha a nivell de Catalunya. Josep Minguell ha recollit la tradició de son pare, que aleshores ell el que fa és pintar el fresc, però el fresc com ho feia Miquel Àngel. Una de les coses que jo us convidaria és anar cap a l'església de Tàrrega, l'església parroquial de Tàrrega, perquè és impressionant. És a dir, tota aquesta església és barroca, però va ser cremada a la Guerra Civil i ara fa 2 anys li van oferir el projecte de decorar tota la volta. Poca broma, l'extensió d'això és com la Capella Sixtina. I ha fet un projecte iconogràfic que va des de la creació del món fins a la resurrecció. És a dir, és un programa de tota la història de la salvació, amb una lectura molt particular, però també de la mà de biblistes que li han anat acompanyant, i que aquí el museu ens va fer un regal preciós que va ser aquesta obra de la resurrecció, que és una obra en estrat. És a dir, ell la va pintar al fresc, en la paret del seu taller, i aleshores ell va fer la tècnica de l'arrencament de l'estrato, ubicada en un poliestre, és l'última obra a nivell cronològic que tancarà la sèrie que tenim en el Museu Diocesà. Disculpeu-me si m'he allargat un punt, però crec que és fonamental entendre tot aquest recorregut, la justificació del perquè de l'obra, perquè les hem perseguit a la pobra Rosa i Núria, que han estat realment generoses, l'agraïment de la Maria, tots els que ens han posat en contacte perquè això sigui una realitat, no? I d'aquí en breu us convidarem a visitar el Museu Diocesà a veure aquesta última part, en la que veureu que si ara el meu professor de museologia me vegés, m'estiraria de les orelles dient aquests són espais justos per exposar, i li hauríem de donar la raó. Però del que es tracta ara és de marcar un camí, compreneu? El nostre patrimoni sacre s'ha d'explicar des de l'estètica, des de la història, des de la teologia, i s'ha d'explicar a través de tots els temps. I per tant, ara tindrem aquest projecte transitori que haurà de convergir, si Déu vol, en un projecte doncs, més potent. Per tant, us reitero l'agraïment i dono la paraula al professor Lluís Maria Montcuní, el meu estimat amic Lluís Maria Montcuní, que com ningú ens pot expressar tot el que és aquest context teològic, aquest context doncs, iconogràfic. Benvolguts i benvolgudes presents aquí. En podríem distingir algú, com és el director del museu, també el gran artista, mossèn Joan, estimadíssim i molt valorat, i les germanes Núria i Rosa, que ens porten la presència misteriosa d'un matrimoni que es diu Ramon i Dolors, que són els que van salvar el Sant Crist. Saludo especialment el senyor rector de Cervià de les Garrigues, que ha vingut acompanyat d'uns quants feligresos i ciutadans entrelaçat al Torre de Montblanc. Gràcies. A més, és el meu successor. Perdó. El Crist còsmic de Cervià de les Garrigues, és el que parlarem d'això, lectura de l'obra escultòrica de mossèn Joan Corias. Justificació del títol. Corias plasma en la seva obra, el Crist còsmic, la visió profètica del servent de Javé, a partir de la lectura del text d'Isaïes, capítol 42, i de la carta de Pau als Romans, 8:18, amb la interpretació dels textos citats a la llum, interpretació del pensament de Teilhard de Chardin. L'escultor mossèn Joan Corias
una amistat antiga, ja al seminari, amb un tema de conversa recurrent, la compatibilitat del ministeri sacerdotal i la formació i dedicació artístiques en la concreció i cristal·lització de dues vocacions per part de Curieses. D'una, ser estudiós de les ciències divines i pastor obispo, i de l'altra, ser estudiós de la creativitat, la història i les tècniques de l'art. Jo recordo que mossèn Martí Xalà, monsenyor Martí Xalà, una vegada en una vetllada de Sant Tomàs, va llegir un poema atrevit i va fer tremolar les estructures, perquè els va semblar que sortia de mare, perquè hi havia un concepte que les estructures eclesiàstiques encotillaven molt i no podia sortir d'allò. Joan tenia una mica aquest encotillament, però se'l va salvar. Es tractava, en definitiva, d'una síntesi personal harmonitzada i jerarquitzada d'una amistat de ministeri i convivència entre nosaltres dos. Era una aproximació a les dues ànimes de Curieses. L'ànima castellana, trasplantada de la terra de Campos, amarada de transcendència, essencialitat, diaferitat, somni, o jo vam viure una solució. I l'ànima catalana, tocada d'immanència, expressivitat, concreció, acolliment. Joan n'és un exemple d'acolliment. Tot una síntesi d'elements dispersos però complementaris. El Crist còsmic, gènesi de l'escultura. L'encàrrec del Crist còsmic de Cervià i l'embut de la paraula, avui desaparegut, per part meva, aleshores rector de Cervià de les Garrigues, fou el resultat d'una confiança total entre nosaltres dos. Vaig acudir a les pobles d'Aiguamúrcia per connectar amb el seu rector, mossèn Joan Curieses. Començaren tres mesos de treball durant l'any 1969, entre l'estudi d'art d'aquella rectoria i el taller del forjador ferrer del Pont de l'Armentera. Aquí ho veureu, hi ha un munt de peces que són del taller del forjador. Del terra. Escampada del terra. Allí es materialitzà el pensament gestat des de lluny a la llum de la lectura bíblica i filosòfica de Joan. El procés culminà el desembre de 1969 al temple parroquial de Cervià de les Garrigues sobre l'altar central. El rector acompanya l'acte amb les següents paraules. Teniu davant vostra la novetat d'una imatge que ve a satisfer el desig de la reforma conciliar i ajudar-vos a una penetració gradual del misteri que venim a celebrar aquí cada diumenge. Des de la perspectiva actual, dic ara, no podem oblidar el fet transcendental de les reformes del Concili Vaticà II. L'imatge del Crist còsmic va restar allí fins a l'any 1972. Va ser retirada de l'altar per causa de la complexitat dels temps. Jo n'era un culpable i la pretesa incomprensió estètica. Referents doctrinals, Isaïa 52. No podem oblidar que l'autor d'aquesta obra d'art s'inspirà en la meditació del text d'Isaïes en el cant El servent de Javé. Diu el cant: el meu servent triomfarà, serà enlairat, posat amunt. No tenia figura, ni bellesa que es fes admirar, ni una presència que el fes atractiu. Era menyspreat, rebutjat pels homes,
quan haurà ofert la vida en sacrifici per expiar les culpes, veurà una descendència, viurà llargament. Per ell, la signa del Senyor arribarà a bon terme. Ell ha portat damunt seu els pecats de tots i ha intercedit per les seves infidelitats. Fins aquí, Isaïes. En la contemplació del Crist còsmic descobrim els designis de Déu revelats per Isaïes. La promesa d'una nissaga abundosa a partir de la tribulació i de l'humiliació en grau extrem. No tenia figura ni bellesa que es fes mirar. Rebuig entre els homes. Home fet dolor. Veiem el contrast entre humiliació i glorificació. La certesa del qual serveix de suport a l'experiència dolorosa que és el preu de la victòria. Serà posat molt amunt. El seu sofriment és preu satisfactori, és la mort vicària de l'innocent que carrega amb la culpa aliena, és la conquesta de la pau universal. De Sant Pau als Romans, capítol 8. L'escultor troba en la carta de Pau als Romans una font conceptual que el porta a plasmar tota la càrrega doctrinal en la seva interpretació artística, diu l'apòstol. Perquè l'univers creat espera amb impaciència que la glòria dels fills de Déu es reveli plenament. L'univers creat es troba sotmès al fracàs, no de grat, sinó perquè el volia sotmès, però també manté l'esperança que també ell serà alliberat de l'esclavatge, de la corrupció, i obtindrà la llibertat i la glòria dels fills de Déu. Sabem prou bé, segueix Pau, sabem prou bé que d'entrada l'univers creat gemega i sofreix dolors de part. I no solament ell, també nosaltres, que posseïm l'esperit com a primícies del que vindrà. Nosaltres gemeguem dins nostre anhelant de ser plenament fills quan el nostre cos sigui plenament redimit. Fins aquí Pau. Per la mà de Taylor de Chardin, Curiesa interpreta el text pel vi, evocant les seves paraules. En Crist, diu Chardin, en Crist obert de Déu, s'expressa tota la creació. Crist se situa en la línia de l'humà, però també en la línia de la creació sencera. Seguint el text de Pau als Romans, tot l'univers creat gemega i sofreix dolors de part. El meu cunyat, quan va veure això, va dir: aquesta estructura és un ventre maternal d'on surten amb dolors de part la redenció. Jo n'hi havia donat que aquesta espiral podia ser un ventre matern, que gemega també, parint la salvació. L'abatiment no vol dir derrota, diu Xavier. L'abatiment serà vençut. El camí cap a la plenitud és obertura. Tensió cap a la realitat total. El camí vers l'omega, crisat. El mestre del món, més enllà de la vida exemplar d'un home individual, també porta la vida total de l'univers al Crist còsmic. La mort del Crist històric ens revela que el terme de la creació no es troba a les zones temporals del món, sinó que per mitjà de l'esforç i la fidelitat el terme s'ha de consumar més enllà d'una total metamorfosi de nosaltres mateixos i de tot allò que ens envolta. Xardin encara. Un procés suau accedint a un desarrelament evangèlic o a la follia cristiana
que arrisca els béns actuals per un total més enllà. Aquest és el corriol per on ens mena el crucificat vers la vida del progrés universal. Fins aquí Teilhard de Chardin, en el seu llibre El medi diví. 13 escultòrics del Crist còsmic. L'acceptació de la voluntat del Pare, amb el seu esguard girat a l'infinit, el Crist es mostra atrapat i mort en la trama del pecat col·lectiu, la trama, aquí la teniu. Veiem el Crist victimat i profètic, nu i rapat, d'esfera humana, sense figura, però sempre imbatut. L'escena que no veieu bé, però després la mirareu quan jugueu un tot per darrere, està flagellada per la benaurança de la pobresa, benaurats dels pobres. Crist salta fora del trava del sofriment, ja victoriós, amb una escravada de peus entreoberts. La nuesa, fixeu-vos-hi bé, i a tota la seva anatomia humana, masculina, les mans s'intercanvien entre si el sentit de la victimació d'una part i la consecució de la victòria de l'altra. El Crist ve revestit amb la túnica dels redimits que cobreix la nuesa transparent del seu cos glorificat. La trama de ferro, que és més que la creu física, descriu el camí i el conflicte que condueixen a la creu. Ho explica la serpentina de ferro, molt que ve de serpent, trama que conjuga tots els elements materials dispersos, menys tinguts o rebutjats de la ferralla d'un taller de forja. Aquí els tenim, totes aquestes peces que han pujat a la terra i s'han incrustat en la serpentina. Del tot un revolutum del món de la dispersió, avancem cap al ple sentit de la creació, pel camí de la fusió matèria i esperit, diu Teilhard de Chardin a l'himne de l'univers. Tu regnes matèria a les altures serenes on s'imagina d'evitar-te els sants, la matèria. Carn tan transparent i tan mòbil que ja no distingim de l'esperit. Prenya a lligar la matèria per l'esforç, la separació i la mort. Prenya allí on sigui possible, per fi, d'abraçar-te castament l'univers. El salt en l'espai vers el punt omega, fixeu-vos bé els seus peus, és el salt amb l'esguard posat a l'infinit. Els peus separats pel pas pasqual cap a la realitat plena i gloriosa i amb la túnica transparent arrapada al seu cos nu del nou Adam paradisíac. Continua Teilhard. La túnica de carn, doncs, és l'amor dels seus fidels, però també és el creixement de tot allò que ha continuat movent-se, que portarà la completa creixença del Crist místic i el Crist còsmic, amb la túnica de l'univers en moviment creixent cap al punt humà. I acabo. La nostra aproximació interpretativa d'avui és la porta a una lliure i universal interpretació de tots aquells que des de l'amor a l'art i a la història contemplaran la imatge del crucificat. El crucificat divinitzat del romànic, ressò de les paraules del seu interior pel boni, és veritat, aquesta era la vida de Déu. El crucificat seràfic de Francesc d'Assís, el crucificat victimat i torturat de Teresa d'Àvila,
com el Crist agònic de la sagristia de la nostra catedral, l'enigmàtic crucificat de línia del port lligat, fins a arribar a la contemplació del crucificat del servent de Javé de Poriesses i del seu capdalt crucificat, el Crist còsmic. Vols presentar aquesta imatge del servent de Javé? El Joan us dirà de què va aquesta imatge. El servent de Javé, és una imatge que ell va dibuixar a la plaça de encara he acabat, després el que ve. Jo recordo que a les classes que fèiem, ja quan era una mica grandets, filosofia, també de teologia, jo sempre tenia el bolígraf a la mà. I recordo que llibres sencers de filosofia, de lògica, que s'estudiava, la tinc dibuixada tota, és dir, ratllada, amb dibuixos sobre el text. No m'interessava. Era una filosofia que jo no sabia explicar, però que era tancada, era com enclaustrada, era com si estiguessis en una bola, doncs allí bategant, però que tenies de passar. I en fer l'estudi d'Isaïes, recordo el servent de Javé, que són cants que tenen, que descriuen no precisament el Crist, sinó el poble. És un personatge anònim. El servent de Javé havia representat totes aquelles persones que havien patit pel fet de l'exili, de les persecucions, del martiri que patien. I, per tant, té una descripció quasi pornogràfica en el sentit de material del patiment. Fins a arribar a dir que no hi havia figura humana en aquest personatge. No hi havia figura humana. No era reconeixible perquè estava deformat. Sangonós i a més amb palpitacions, etc. És un va impressionar moltíssim. I jo vaig fer un dibuix després que, interpretant-lo ara, doncs veus que coincideix amb molts dels estils d'aquell temps. Concret, Cézanne, per exemple, o el cubisme de Picasso. I està el llibre aquest que ha editat la Diputació de Tarragona sobre el meu treball, buscareu. És el dibuix més antic, precedint en aquests, que després d'estudiar Belles Arts ja vaig fer el meu taller. Aquella és una làmina que no és només ara, però que vam localitzar amb el Salcedo. A la plana 28. El catedràtic. A la plana 28. Aneu a buscar allí i veureu tot això que us expliques. A més, quedareu atrapats, perquè és un estil absolutament excepcional, perquè surt del corrent. Sí, jo m'admiro que en aquell temps pogués fer seguir. La gent va definir aquesta peça com una festa cubista. Sí, perquè els sofriments de Jesucrist implantats a cada un dels seus llocs físics estan enquadrats amb petits blocs, amb petits cubs quadrats. I allí concentra el dolor d'aquest cos dolorós amb aquestes arrodonyats. Això mentre el professor anava a explicar. Poder aprofitar, com va dir, que tenia llibres de filosofia i de teologia tot plens de dibuixos. Mentre el doctor Pagès explicava, ell anava a fer la seta. Després estudiava per a poder. El Pagès era un típic professor de filosofia que anava per les seves, i el Joan també per les seves. I en aquesta làmina, en llatí, les frases que conté Isaïes, iniquitates nostres ipsa portavit,
ell va carregar amb tota la història nostra. I després... Aprofito ara per dir-vos que aquest llibre de Salcedo està a la vostra disposició i realment allí teniu un viatge sencer. Perquè va fer una resposta de reagrupament de tota la seva obra que la tenia escampada. I va haver molta gent que està intentant donar una mica de mà, eh? Sí. Començant pels fotògrafs. Sí, sí. I acabo, dient. Aquesta mirada estètica que jo us he suggerit a través dels crucificats es dilueix amb l'encens devocional d'un poble, Cebrià de les Garrigues, que per un temps venerà al seu altar parroquial el crucificat que avui intronitzem al Museu d'Eixassà. Gràcies a l'acolliment llarg i generós de la família Caral Montanyola, ha estat possible la supervivència del Crist Còsmic de Cebrià fins a arribar avui per un gest magnànim a la seva destinació definitiva. Molt bé, com sempre, magistral, professor Lluís Maria Mucurí. I ara tindrà la paraula a mossèn Joan Curiesques, que efectivament la seva obra és molt prolífica i no es limita a la sacra, sinó que també té tota una obra, podem dir-ho així, no sé com definir-ho, profana, que inunda realment gran part de la nostra geografia. Però, clar, nosaltres, fixar-nos en aquesta obra sacra, perquè en ell se concentra el sacerdot, el teòleg, l'artista, i és un luxe tenir-lo, perquè és aquests regals que la història de l'Església de Tarragona ens ha donat. Parlàvem d'aquest llibre. El llibre és que forma part d'una col·lecció d'artistes reconeguts del territori, que és tota una sèrie que té editada al Museu d'Art Modern de Tarragona. Que la trobareu al Museu d'Art Modern de Tarragona, avui volíem tenir, però ha estat per ells molt complicat de poder-nos portar-nos a aquest museu, que és veritat, que és extremadament recomanable, perquè és una qualitat genial, no? Molt bé, mossèn Joan, les teves vivències com a artista d'aquesta obra. Havent escoltat a l'Andreu i al Lluís Maria, resten poques coses per dir. I voldria ser breu també per no cansar-vos, que ja li faig tot el que escoltem. Quan sento aquest nom, el de Crist, fixeu-vos que l'enunciat de la crida és aquest. M'imposo la brevetat en tres paraules del títol. Crist Còsmic, segona paraula, i la tercera, artista. La primera paraula, Crist. Hi ha molts noms a la Bíblia, noms messiànics, la manera d'anomenar el qui vindrà. I el més antic és el de Jo Soc, l'anomenament de Déu, quan pregunta a Moisès en el desert, allà que hi havia el foc aquell, pregunta si el... pregunten a mi qui m'envia, què puc dir? Digue'ls-hi, Jo Soc, m'envia. Hi ha un sagrari amb una làmina de ceràmica que l'he titulat així, Jo Soc, és el nom més antic de Déu. Però fixeu-vos breument, us descric alguns que hi ha al Nou Testament. Jo sóc el pa viu, jo sóc el vi nou, jo sóc el bon pastor, jo sóc el camí, jo sóc la veritat, jo sóc la vida, jo sóc la porta, jo sóc el nuvi,
jo sóc el Messies, jo sóc Alfa i Omega. Està a l'últim llibre de la Bíblia. Quan sento aquest nom de Crist, com passen les tecles d'un piano, quan toques una, ressona les sintòniques, es queden en sintonia de vibració amb aquella que has tocat. A mi també venen al cap dues paraules que són definitòries del que per mi és el Crist. La primera paraula és pleroma. És una paraula grega que significa plenitud, totalitzat, totalitat. Hi ha un moment que descriuen quan les barques aquelles de pescadors del llac de Galilea van plenes, surt la paraula aquesta. Tot sovint surt el Nou Testament la paraula pleroma. Doncs quan sento Crist, per mi, plenitud me sona. I aquesta frase dels Colossencs, al capítol 19, Déu prové que residís en ell tota la plenitud. Afegim aquí tot el que entenem, tot el bo que pugui significar el Salvador, el Crist. Aquesta plenitud jo l'he volgut representar en un cos atlètic, de força, tot i que el servent de Jeremies no tenia figura humana. Ara bé, representant així estèticament el Crist, va semblar molt bé que tingués força. Era una anatomia així, doncs, exultant i forta. I a més, com ha dit el Lluís Maria, amb els peus separats. Clar, quan veiem un Crist sempre l'imaginem o bé en claus, en paral·lel, o bé superposats. Per mi el Crist fa el pas de la mort a la vida i quan caminem separem les cames. O sigui que explicat es pot entendre millor aquesta postura. És el pas de la Pasqua, fase, en hebreu. És el fet de passar d'una situació mort, dolor, tot aquest bucle que hi ha aquí de ferralla, passar a una altra dimensió, a una altra cosa. I em dic primer pleroma, Crist per mi és plenitud. Segona paraula que et suggereix, també possiblement desconeguda, goel. És una paraula hebrea. És el nom que rebien a l'Antic Testament les persones del clan familiar per defensar i venjar, si calia, les ofenses rebudes pels seus membres. Goel. No surt. Ara bé, als textos antics sí que surt. I quan preparàvem la homilia, Pasqua i així, doncs me va arribar aquesta definició, que vaig quedar. Algunes vegades en les homilies ho he dit, però suposo que, doncs clar, el ser desconegut del llenguatge no devia retenir-se. Goel, nom que rebien a l'Antic Testament les persones del clan familiar per defensar i menjar, si calia, les ofenses de totes els seus membres. Encara hi ha comunitats que, amb un altre nom, conserven l'ofici de defensor. Nosaltres diem redemptor, rescatador. Has caigut un presoner, hi havia un joc per a infants que era rescatat. Jurem a plantats, diguem. Corrien i quan te tocaven quedaves alliberat. Doncs bé, posar-ho això en la vida, amb tot aquell embolcall de dolor i de pressió que hi ha negativa, doncs el Crist és un goel per a mi.
Ara, per exemple, els gitanos tenen encara el tío o el padrino que fa l'ofici de defensor i penjador, a vegades, també. Aquestes baralles que hi ha als barris, és que hi ha una autoritat allà que demana menjats, rescat i prendre's la justícia pel seu cor. La segona paraula, primer descrís, la segona paraula que voldria comentar breu diu, còsmic. Quan érem estudiants, fixeu-vos que tinc apuntat el dia i tot, era el matí i era el 10 d'abril de 1955. Teníem classe de física i química, no sé on deu. I el primer que ens va dir com entrar, potser a vosaltres també, que vau coincidir en primer, va dir, avui estem de dol a la ciència, perquè ha mort Taylor de Chardin. Ni idea. I és el primer que ens va dir, estem de dol a la ciència, perquè ha mort. Després, quan ens va explicar una miqueta un senyor, doncs, en jesuïta, a més, doncs, investigador, aquest dia moria Taylor de Chardin i com que els seus llibres estaven prohibits, molts d'ells, jo me'l vaig quedar al nom. I quan vaig treballar allà, va ser el primer llibre que vaig llegir, El fenomen humà. És a dir, tot aquest ambient de control d'idees que teníem i que encara respirem els clergues d'una manera o altra, per mi es va trencar el concili. I per tant, doncs, vaig respirar en aquest moment. El dia de la mort de Taylor de Chardin, 10 d'abril de 1955. Un senyor, teòleg, paleontòleg, filòsof, pedevera i jesuïta, per més dades. Aquest home va voler i va intentar conciliar ciència i fe, que des de la il·lustració a l'Església havia quedat molt tocada en aquest aspecte. L'Església es va tancar i la raó, recordeu el racionalisme, tot era dolent. La democràcia, la llibertat, tot era condemnable per l'Església. I és clar, aquest home sabe com era, intentava veure la racionalitat, en aquest cas, si val la paraula, de la fe. Es pot ser creient i es pot ser científic. Però fixeu-vos que hem de fer una proposta valenta. I tenim molts científics que són ateus, per principi ja, o ridiculitzen la fe. Doncs aquest home, Taylor de Chardin, va intentar fer aquest esforç amb les seves obres. Intent de conciliar ciència i fe. Visió, les seves obres, interdisciplinar, i moltes ciències alhora, de l'evolució còsmica. Enfront d'un món quiet, instal·lat, així, un temps estàtic. Déu ha creat el món i allà està. Em sembla així, allà està. I va veure que era bo. I com que era bo, doncs, anar repetint. I clar, aquest científic, aquest creient, ens diu no bo. Ha costat molts anys, segles, milions de segles, però es mou. I es va evolucionar. Això ha costat molt. I encara molta gent que són creacionistes, doncs agafen el peu de la lletra, per exemple, el llibre dels principis, el Gènesi, o la Bíblia diu això. La ciència que ens diu, esclar, aquesta apertura ha de ser des d'una educació i una voluntat de cercar. Una voluntat d'alumne, no només de creure la bondat, creure que Déu ho ha fet. Això encara alguns ho dubten. Jo crec
hi ha d'haver una causa suprema. Però com lliga una cosa i l'altra, i en això estem encara, eh? Doncs Tegas de Chardin tenia aquesta intenció. I fa un esquema, que a les catequesis de Dolors recordo, heu vingut sempre o sovint repetir, l'alfa i l'omega, el llibre de la, la Bíblia, l'últim llibre, part, l'Apocalipsi. Jo sóc l'alfa i l'omega. I descriu com, quines etapes, primer, per exemple, del no-res, la Bíblia diu al principi, no hi havia res, i l'esperit covava. Del no-res passa, com? Passa a la vida. Del no-res a la vida. De la vida, pensem en les molècules i els elements vitals primaris, de la vida passa al pensament. Del pensament passa a l'amor. I l'amor ens porta a l'omega. Aquesta escala, jo la veig constantment, quan vaig als boscos o bé per la carretera i veus els estrats, uns són grocs, uns altres vermells, d'altres són negres, que havia de ser com uns tant. I a més tenim el petrol o el carbó que està a sota. Tot allò va ser, i aquests deserts que tenim ara devien ser oceans, aquest Pangea que ens descriuen els sants. Per tant, ell tenia una visió científica, segons ell. Per tant, és un procés en el temps superant una creació estàtica. No m'entendim ja en les capes de la Terra i tot això. Simplement passo a la tercera paraula. Hem dit Crist, hem dit còsmic, i ara artista, la paraula artista, que un bon amic posa com a imitació. Aquesta paraula em va gran a mi, perquè admiro els artistes de qualsevol mena, aquells que ballen o aquells que fan teatre o aquells que pugen a l'Everest, perquè tot esforç és una tendència cap a l'omega, jo ho entenc així. I quan un es compra, o bé doncs ens venen una Coca-Cola, admiro aquella persona que m'ha de cobrar. Jo pagaré, però a més a més estaré agraït perquè aquest servei s'ajuda. És petitíssim, però està en aquesta direcció. Admiro els artistes. Jo em considero, humilment, un cercador de bellesa. Sempre amunt per nedar, encara que sigui una pedra en marxa, o una part d'un insecte, una formiga. És que tot això és vital i a més està en la mateixa direcció que la nostra persona. No puc oblidar, quan parlem de bellesa o d'artista, una anècdota que em va colpir molt. Quan jo feia Belles Arts a Barcelona, hi havia un company que parlant de la seva vida, d'on era i com tant, doncs anava sovint a vendre la seva sang, extracció, per poder-se pagar la pensió. O sigui que quan dic artista, sí bé, però a costa de què? Hi ha un esforç, hi ha una tendència, hi ha una voluntat de ser, que moltes vegades la confonem o la dissimulem, de felicitar, plenitud, voler estar tranquils, tot té un sentit. Jo, a diferència d'aquest company, he tingut moltes avantatges en el lloc que m'ha tocat viure una història. He tingut avantatges d'espais, per exemple. A cada parròquia que hi he anat, hi ha residit una habitació que he convertit en un taller. I allà, doncs, només em faltava dormir. Algunes vegades havia de banyar el forn i cada hora veia la temperatura, la pressió del gas, i un dia em va escoltar i tot. O sigui, espais, gratuïtament, perquè tenim casalicis a la diòcesi que hem evitat d'una manera valenta, perquè eren moltes vegades inevitables,
però bé, abans de refugiar, sempre pensava que hi ha que estar pitjors, eh? Espais grans, golfes. A més, he tingut temps, perquè m'han enviat amb pobles petits que no han necessitat d'una atenció permanent. Al matí, la canària de dia anava a l'institut, deixaven temps lliure, hi ha que llegeixen, que fan poesies, i feia això, buscar la bellesa o treballar per poder canviar el cotxe. O sigui, quan havies de canviar el cotxe, necessitaves una certa economia i mira, feia figures. Espai, temps, encàrrecs he tingut, que no tots els companys així artistes no tenen, perquè després del concili s'han hagut de fer reformes, com ens deia l'Andreu, i companys que confiaven, perquè altres no els agradava el meu art, doncs m'ha conegut, té tot el dret que no els agrada, però bé estar en aquesta imatge, no l'han despenjat. O sigui, hem tingut encàrrecs i això ha donat oportunitat així com a cercar com representar la fe en matèries concretes i, a més, que entreguessin la intenció per la treballària. I, a més, tinc uns reconeixements. Fixeu-vos, avui és com per agrair tota aquesta actitud que heu vingut. Moltes gràcies, eh? Reconeixements. Això és d'on estimo. No m'alimenta, això, perquè doncs, tinc un altre esquema. Però moltes gràcies i tot sovint doncs, em surt amb el llibre aquell que va editar la Diputació. Puc dir-vos doncs, que en aquesta cerca de la bellesa he gaudit bastant del plaer estètic. Disfrutat moltíssim. A l'entorn d'unes circumstàncies històriques cabdals per la Societat Dolorosa de Llibertat, els anys aquells, i una església que començava a viure dels decrets del Concili Vaticà II. O sigui, ha estat una circumstància històrica, temps-espai, extraordinari. Tots els que tenen cabells blancs doncs, han disfrutat d'aquesta. Potser amb dolor també, però l'han viscut. L'any, dues dades, l'any 1968, la revolta dels estudiants a França, nosaltres fèiem el viatge de final de curs, amb tots els companys i companyes vam anar cap a Europa i no vam poder entrar a París perquè hi havia totes aquestes manifestacions. El Xofer no es va atrevir i vam voluntar museus, per tant, un enriquiment extra. I l'any 1969, l'arribada de la Lluna, fixeu-vos quins motors hi havia darrere, jo arribava a les fondes d'Aigua Múrcia, on aquí també era un representant, tocant a Santes Creus, si sabeu, i rebia l'encàrrec del Cris per a la comunitat cristiana de Sant Pià de les Garrigues. O sigui, m'ha donat viure les circumstàncies que m'han així com m'han empenyut, sense demanar res, però el resultat és aquest. Mirant la Terra des de la Lluna, que ja vol en blava, amb les boies aquelles, el nom de l'obra era fàcil. Cosa. Quina importància hi ha en la vida
acadèmica, i el Rafa, que és el delegat d'ensenyament, els museus, la funció primordial, no?, d'educar, de formar, perquè aquestes coses no haurien de passar. No? La senyora Rosa, la senyora Maria Creu Montanyola, doncs ens expliquen aquestes vivències familiars que fa que aquesta obra estigués interessant, tècnica, teològica, bíblica, que esteu tenint una massa clara. És a dir, una obra d'art és impossible que es pugui entendre sense tots aquests elements. No? Però ara, aquí, s'ha vist el risc i bé les circumstàncies que envolten doncs, el drama que han patit moltes obres d'art. Molt bé, doncs teniu la feina. Gràcies, Andreu. Bueno, benvinguts tots i, bueno, aquí som la germana Rosa i jo i ens han partit una miquetona doncs, aquest petit relat de les nostres vivències. Jo començaré parlant del Crist. Primerament el Crist era en guix, d'acord? Era en guix. Seguidament es passa a bronze. Doncs jo parlaré de la primera època, de la primera època del Crist en guix. Doncs bé, vivències personals al voltant del Crist còsmic de Cervià de les Garrigues. És com així nosaltres sempre l'anomenem i els vilatans que estem aquí de Cervià també ens l'hem dit així, no? Bé, quan el senyor Andreu Muñoz ens va proposar intervenir en aquesta presentació per relatar les nostres vivències, vàrem sentir una mena de ressò dels nostres records familiars. Tenint en compte que el Crist còsmic de Cervià de les Garrigues va estar penjat al contet 3 anys a la parròquia d'aquesta localitat i nosaltres l'hem conservat 52 anys, des de l'any 1972 a aquest any 2024. Això són dues generacions de records i hem de dir que gràcies a la decisió i determinació dels nostres pares, avui la meva germana i jo som aquí. Per qual cosa, en farem una breu presentació d'ells. El nostre pare, Ramon Queralt i Sans, era natural de la localitat d'Arbeca. Va exercir de farmacèutic a Cervià de les Garrigues, on coneix a la nostra mare, Dolors Montanyola i germà, cosina germana de mossèn Ramon Montanyola i Llorat. Posteriorment, la família es trasllada al Carràs. Els pares van poder escoltar de Lluís Maria Bonconill les explicacions molt i molt acurades del Crist còsmic i es van impregnar d'aquest nou simbolisme de renovació que l'envoltava. I així va renéixer en ells una gran estimació per l'obra i així ens ho van transmetre a nosaltres. L'any 1972, quan el Crist havia estat retirat del culte, els pares van anar a l'església i es van interessar pel Crist, que tant estimaven. El van veure que estava dipositat a la sacristia. Malauradament, el lloc no reunia ni les dimensions ni la infraestructura per la seva conservació. El Crist de guix i la creu estaven al terra. Ells es van mirar mútuament i, francament, els va doldre a l'ànima. Sense dir-se entre ells ni una sola paraula, només amb la mirada, es van entendre i, seguidament, van gosar proposar al rector la seva adquisició i ell va accedir. Quan es va produir aquest fet, nosaltres, la Rosa i jo, teníem poc més de 10 anys. Érem molt joves. Bé, els anys anaven passant i l'obra de guix es deteriora, concretament la mà esquerra. Si mireu aquí el Crist, si mireu el Crist còsmic, però la mà esquerra, sí? És aquesta. Aquesta mà es va deteriorar. I fou restaurada per l'escultor del Carràs, Paco Camp,
Camps, amic de la família i alumne de l'artista lleidatà Leandre Cristòfol. Un cop restaurat, varen penjar el Crist sense la creu al capçal de la nostra habitació a Carràs. El van tenir penjat més de 10 anys i encara conservem els claus i els forats a la paret perquè són un record a la família. Són uns bons claus i uns bons forats. Però hi són. Bé. Doncs la mare era la responsable del Crist, li preocupava la fragilitat de del material del Crist i es va proposar la possibilitat de passar la imatge definitivament a l'ús. Sens dubte li vaig respondre, mare, me'n faré càrrec jo. La mare va contactar amb l'autor mossèn Joan Colleses. Recordem el viatge a la seva parròquia, es va ensenyar en el seu taller. Va mostrar un gran interès, va revisar l'estat de conservació i va contactar amb la foneria de Reus. El resultat del Crist en bronze ens va sorprendre gratament i va posar en relleu la seva gran curiositat. L'any 2002 es va commemorar a Cervià de les Garrigues el 800 aniversari de l'otorgament de la seva carta de població. Per tal motiu, es celebra una gran exposició d'art religiós a l'església de Sant Miquel Arcàngel. El Crist fou exposat entre dues bastides a nivell d'ulls i molts assistents quedaren sorpresos i meravellats de la quantitat de detalls que van poder apreciar després de 3 anys. Sabem del cert que fou la imatge més fotografiada de l'exposició, tot un èxit a Sarrià. L'any 2007 ja va inserir el Crist Còsmic al Museu Diocesà de Tarragona per una exposició temporal i amb el recull de tota l'obra es va publicar el llibre titulat Joan Colleses, escultor, de l'autor que heu citat anteriorment, Antonio Santillán. Finalment, aquest any, 2024, el Crist Còsmic de Cervià de les Garrigues el donem de forma definitiva a aquest Museu de Tarragona, perquè les futures generacions puguin estimar aquesta obra única. I per acabar, gràcies a l'estima que sentien el pare i la mare per aquesta obra, avui nosaltres som aquí. I gràcies, Joan, i gràcies, Lluís Maria. Doncs molt bé, aquí tanquem el no allargar més. Agraïm la vostra paciència. Volíem obsequiar-vos Rosa i Núria amb aquest pom de flors per expressar-vos també el nostre agraïment per aquesta donació. Esperem que sigui fonamentalment una eina de formació i per encaminar cap a això, el camí de la bellesa, no? Que ens han explicat. Si és això, farem una fotografia d'aquestes institucionals i podeu passar a veure el Crist Còsmic, el podeu veure al Museu Diocesà a partir del mes vinent i teniu a fora una copa de cava per si voleu xerrar una mica. En les peces de Ferralla que veureu hi ha unes al·lusions sociològiques polítiques perquè estan definits pels poders que actuen de vegades en la crucifixió dels homes. Notareu que hi ha unes peces que defineixin quins són aquests poders agressius.